El Grup ALBA estrena el seu Pla de Prevenció de Residus. Actualment, els residus generen impactes no desitjats en el medi ambient. A través del Pla de Prevenció, l'entitat vol reduir la generació de residus i millorar-ne la gestió. Per fer-ho possible, cada petit gest compta. Per això us animem a seguir les següents bones pràctiques. Apliquem les 3 R's. Quan es tracta de residus, apliquem les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar en aquest ordre. Estalviem en paper. Digitalitza't i estalvia en paper i prioritza l'ús de paper reciclat. Reduïm envasos d'un sol ús. Demana plats i gots reutilitzables en els actes de l'entitat. Utilitza tasses reutilitzables o cantimplores i opta per les fonts d'aigua disponibles en lloc de les ampolles d'aigua comercials. No malbaratem aliments. Demana només el que vagis a consumir i, si te'n sobra, demana per emportar. Reduïm els consums. Vetllem per un consum responsable dels subministres d'aigua i d'energia. Reduïm emissions. Prioritzem els desplaçaments a peu, bici o transport públic i també l'hàbit de compartir vehicle. El Grup ALBA disposa d'un espai digital a la intranet per facilitar el contacte entre interessats en compartir cotxe. Informa-te'n. Allarguem la vida dels objectes. A través del projecte de fusteria, reutilitzem palots i mobles antics i els hi donem una segona vida. Abans de llançar, repara, dona o ven de segona mà. Tapegem. Reutilitzem els taps de plàstic a través del projecte Tapeja. Reciclem. Llançar els residus als contenidors de recollida selectiva facilita el seu reciclatge. Ens corresponsabilitzem. La reducció de residus i la correcta gestió és cosa de tots. Si tens dubtes, contacta amb la Comissió d'Alba Verda. Tots som motor de canvi.